El pàdel català ha gaudit i de valent el dissabte 6 de maig amb la disputa del Campionat de Catalunya de seleccions provincials. Les seleccions de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona han competit a les pistes de l'Apolo Club Esportiu de Torredembarra, on la comunió entre jugadors, jugadores i afeccionats al pàdel ha estat perfecta. Una prova disputada en categoria masculina i femenina, de menors, veterans i absoluts, que ha tornat a posar de manifest el gran nivell de pàdel a les 4 demarcacions catalanes. Bé, estem aquí al Club Apolo, a Torredembarra, on celebrem aquesta primera edició del Campionat de Catalunya per seleccions provincials. Doncs estem molt contents i la valoració és molt positiva i per tant creiem que l'any que ve i tots els que podem la seguirem executant i duent a terme. Doncs el torneig realment crec que està sent un èxit. Els jugadors de la meva selecció, de la selecció de Girona, la veritat és que estan contents, estan satisfets. Aquesta nova experiència els està agradant molt. El fet de ser triats i escollits per participar en aquest torneig, doncs la veritat és que s'ho han agafat amb ganes i amb il·lusió. I la veritat és que el nivell d'ambient a nivell del club es veu que es veu bon nivell a nivell pedalístic, molt bon nivell, molt bon ambient. Bé, la veritat és que hem fet una bona germanor entre els nanos i els veterans i els absoluts. Molt bé, la veritat és que és una jornada on els menors intenten aprendre dels grans i bé, molt entretingut, la veritat és que molt bé. L'experiència d'aquest format, superdivertit i una part innovadora de la federació que ens ha encantat i els jugadors supercompetitius i amb moltíssima il·lusió. Ens hem pogut classificar per una final i les altres hem tingut opció i lluitarem pel tercer quart lloc i amb moltes ganes. Primerament agrair a la Federació Catalana per apostar per aquest tipus de torneig que no s'havia fet mai. En segon terme, agrair al club local, a l'Apolo Indoor de Torredembarra, per cedir-nos el club pràcticament per la prova aquesta. I a nivell de selecció local, un privilegi de poder comptar amb tots els jugadors que he comptat avui i jugadores. Ens ho hem passat tots molt bé i aquesta prova s'hauria d'apostar cada any per repetir-la. La veritat és que és un torneig que fa temps que s'havia pensat, sobretot pel fet de tenir en compte molts jugadors de províncies que no tenen l'oportunitat de sentir-se representats com a província, valga la redundància, i la veritat és que els feedbacks que tenim de la gent, dels seleccionadors, és molt positiu i per tant, com a federació, molt contents i a seguir treballant perquè això pugui perdurar durant molts anys.